els comerciants de la Roqueta s'inicien el curs repetint la ruta d'etapes. La campanya de juny va ser tot un èxit. Tuvo un, un gran èxit. La prova està en que tenim 18 bares associats a la, que la ruta d'etapes, que començarem otra vez el 17 de setembre hasta el 17 de diciembre. A ver com... Bueno, a ver, ¿no? O sea, ya, ya es seguro de que va a funcionar. Y ya para el año que viene, pues entra en la ruta de, de, de lo que es el distrito del Pincho Pancho. Mesos abans, molts comerços del barri van participar en un concurs de paranys. Un joc en el qual els botiguers amagaven productes que no corresponien al seu negoci i els més petits els havien de trobar. Són algunes de les iniciatives organitzades per la recent constituïda Associació de Comerciants del Barri. Una sèrie de comerciants d'aquí de, de aquí del, del barri Todos, más o menos como yo, que llevamos 25 o 30 años o más en el comercio, decidimos mirar a ver si podíamos de alguna manera hacer que esto repuntara un poco para arriba para mirar de salvar nuestros negocios de, de toda la vida. ¿no? Actualmente estamos dados de alta, 35 o 40, pero las expectativas son llegar a unos 70. Consolidats ja com a associació, els comerciants de les Roquetes busquen ara un logotip. És per això que han convocat un concurs, en el qual els veïns seran també part del jurat escogemos tres, tres logotipos. Y luego, en la fiesta de la piña de aquí del barrio, los participantes de la fiesta escogerán el logotipo ganador. A banda de les campanyes, els comerciants de les Roquetes preparen també sessions de formació per renovar-se i posar el dia als seus negocis.